A veure, nosaltres ja hem fet iniciatives sobre això. En Raül Romeva ha presentat 2 preguntes parlamentàries a la Comissió Europea perquè la Comissió Europea digui si aquest tipus de prospeccions incompleixen les directives i la legislació europea actual. Iniciatives ja n'hem fet i en seguirem fent. El que sí nosaltres volem deixar meridianament clar és que si la Unió Europea vol apostar, com nosaltres volem que aposti, per un model energètic en el paquet d'energia i clima que va aprovar fa un temps, si volem que aposti per al desenvolupament d'energies renovables, això no hi cap. Això no hi cap, perquè això és el passat. Llavors, nosaltres sí demanarem a la Comissió Europea que actuï d'una forma molt clara contra aquest tipus de coses. I per una altra cosa molt important, també. Perquè nosaltres no creiem en una sortida de la crisi pel sud d'Europa basada en l'agressió al territori. Aquest és un debat més macro, però que nosaltres el posarem sobre la taula a Brussel·les. Aquí hi ha alguna gent, la dreta principalment, que considera que l'única possibilitat pel sud d'Europa de sortir de la crisi és agredir el territori, amb qüestions com fent prospeccions petrolíferes en la costa del Mediterrani, però també amb projectes d'agressió claríssims, com per exemple són el Barcelona World o el que va ser l'Eurovegas. Hi ha gent, la dreta creu que aquesta és l'única sortida possible per la crisi del sud d'Europa, nosaltres això ens hi oposarem. Nosaltres creiem en el desenvolupament de les energies netes i també en la preservació del que és la riquesa econòmica del país, que, com molt bé deia el Marc, passa principalment pel turisme, i això seria un gravíssim atemptat econòmic pel que és un dels sectors de motor econòmic principal del país. Per tant, nosaltres sí seguirem, com ja hem fet, fent iniciatives perquè la Comissió Europea es manifesti clarament en contra d'això.